aquest estat, com dic, és mentida una darrere l'altra, no? Ens han fet creure que Catalunya és una comunitat autònoma, deu ser una comunitat de veïns, perquè d'autònoma res de res. Les úniques comunitats autònomes que hi ha en aquest estat són Navarra i el País Basc, que ells recullen uns diners i paguen el que en diuen el tribut de la solidaritat, i jo en dic el de l'ocupació. El cas és que ells tenen els seus diners i, a diferència d'aquí, que tot el que guanyem s'ho emporta l'estat espanyol, ens tornen el que volen i quan volen. Per tant, queda bonic això de dir comunitat autònoma, quan Catalunya no és més que una comunitat, una diputació quadriprovincial, i que les circumstàncies d'ara, doncs, podríem dir que és una diputació miniprovincial perquè no hi ha un dur. Justament, un dels grans problemes, el gran problema, per altres, és el problema econòmic que afecta greument a la dita Generalitat, oi? I Europa, tots sabeu que la senyora Merkel vol que els estats rebaixin el deute, no? I a l'estat espanyol li concedeixen una rebaixa fins al 6,2. Home, aquesta rebaixa del 6,2 també s'hauria de traslladar a les comunitats dites autònomes. No, doncs les comunitats dites autònomes han de rebaixar 3 vegades com a mínim més que l'Estat, no? I el dèficit de l'any que ve de la Generalitat només pot arribar a l'1%, no? O sigui que l'estat espanyol pot tenir un dèficit fins al 6,2 i nosaltres, doncs, l'any que ve l'1. A més, com que la Generalitat està endeutada perquè deu 40.000 milions d'euros, segurament els anteriors governs es van deixar una mica a la mà, s'ha de reconèixer també que les circumstàncies eren diferents, però amb l'espoli que tenim, tinc que ser amb aquests diners, amb res i res, salvaríem aquests milions, no? Però a més, doncs, Espanya és un dels diaris que Espanya ha arriscat a Catalunya, o sigui, amb els diners que ens roben, ens tornen i a sobre els hem de pagar el 5,2. Venen a espoliar-nos aquí 16.500 milions d'euros anuals i resulta que els diners que són nostres ens els tornen pagant el 5,6. En fi, jo no vull cansar-vos un ball de xifres, perquè llavors direu, on estava bé el que ha dit aquell bailet, no me'n recordo res, però sí que, com a mínim, poseu-vos al cap una xifra, no? Perquè aquest espoli de 2.250 euros per cap, jo que encara parlo en pessetes, quan les xifres són una mica importants, doncs heu de tenir present que això representa pràcticament 200.000 pessetes per cap cada any. O sigui, cadascú de nosaltres, els que som aquí, ens roben a Espanya una mica menys, unes 2.200 pessetes. Si reteniu aquesta xifra, jo ja estaré content. Home, jo em penso que amb aquests diners, un cop acabat això, podríem fer un bon sopar, no? Em sembla?